Ni en aquest cotxe ni en aquest gratacels. Ningú ha resultat ferit i no ha fet falta ni un extra. Són seqüències creades per ordinador i fetes aquí. El sector dels efectes especials a Espanya mou 730 milions d'euros l'any. Fa uns anys, per començar rodant a una platja i acabar a una muntanya, s'havia de moure a tot un equip de rodatge. Els efectes especials han reduït costos i ens permeten situar-nos en localitzacions on avui és impossible rodar. Ronden els 20 anys, acaben de començar a estudiar animació i ja treballen en els efectes especials de Space Command, una nova saga de Hollywood dirigida per Marc Zicré, guionista de Star Trek. No m'ho esperava gens que ens proposessin això, fer una pel·lícula ja per als grans, saps? I res, no m'he pogut negar. El sector dels efectes especials dona feina a 8.600 treballadors a tot l'Estat i, segons les previsions, creixerà un 19% en els propers 3 anys. En aquesta escola... El 90-95% que acaben i aproven estan treballant, tant a nivell nacional com a nivell internacional. El 62% de les empreses espanyoles d'efectes especials són exportadores. Aquí no existeix un entramat industrial, però... Sí que hi ha hagut grans creadors que amb la seva passió i amb el seu talent han fet grans pel·lícules. Colin Arthur va fer els monos, els simis del planeta de los simios, o Reyes Abades, o últimament DDT, que van guanyar l'Oscar amb El laberinto del fauno, de Guillermo del Toro. Siempre nos han mirado mejor desde fuera que no desde dentro, ¿no? Y un poco fue como después del Oscar, que después, de repente mucha gente se interesa por ti. Res és el que sembla, tot i que els efectes especials semblen una aposta segura que, igual que els moviments d'aquest actor, es van multiplicant.